Et alors? Regarde. Ouais. Olora. Oh, ça sent mauvais. Ça sent mauvais, voilà, je ne l'aime pas. Qu'est-ce que c'est? Són les glàndules que té Ah, cada fulla. Veus, Clara, aquests puntets? Són glàndules que fan... Ja veuràs, olora. No fa bona olor, que no? no. Olora, Julián? Vale. I tot això és una fulla, encara que no ho sabia. És una. És una fulla composta. Llavors, és un sistema que tenen per tenir més superfície per fer la fotosíntesi. Ah, mira, has vist? Écoute, hein. Écoute, il y aura un examen après. Il y a un examen à la fin.